instal·lació de gestió de residus radioactius haurien de ser seleccionats llocs socialment viables en comptes d'un lloc tècnicament òptim. És a dir, el millor lloc és el lloc possible. És a dir, no és el millor el lloc que tècnicament complirà una sèrie de requisits que, si s'haguessin presentat els 8.112 municipis de l'Estat, doncs podria anar a qualsevol d'ells des del punt de vista tècnic, perquè pràcticament tots hi hauria algun record que es podria ficar, sinó que això mos ve a dir, que anirà al lloc on la gent se queixarà menys. Nosaltres, per la nostra part, com a coordinadora anticementari nuclear, sabeu que des de l'any 2006 vam llançar una campanya per a l'aprovació de mocions a diferents municipis. Aquesta campanya, abans de l'aprovació per part de l'Ajuntament d'Ascó de presentar-se com a candidat, havia aconseguit sumar un total de 62 ajuntaments, de 7 consells comarcals i d'una resolució del Parlament de Catalunya en contra. Des d'aquest punt de vista, semblaria lògic que l'Estat, ja pel simple fet d'una raó objectiva de rebuig territorial, doncs no contemplés la possibilitat que Ascó es presentés com a candidat, i malgrat això, d'acord amb el seu procés de convocatòria que exclou l'acord, que exclou el necessari consens territorial, entenem, perquè va fer una lectura prèvia de que exactament aquí a les Terres de l'Ebre no hi havia unanimitat, i si hi havia unanimitat era en contra del cementeri, pensem que és una de les raons que va portar a excloure la qüestió del consens territorial de l'actual procés de convocatòria, perquè Ascó, Vandellòs, diguéssim, aquest amic seria el candidat predilecte d'Enresa per col·locar aquest cementiri. No? I llavors, el que sí que nosaltres hem constatat és que a partir del dia 26, que és quan Ascó es presenta com a candidat, fins a dia d'avui s'han aprovat 29 mocions més en diferents ajuntaments. Pràcticament és una moció més per dia la que s'ha aprovat des que Ascó s'ha postulat com a candidat. A més s'hi han sumat dos consells comarcals més, els 7 que ja teníem, per tant tenim un total de 91 ajuntaments en contra i 9 consells comarcals. I a més, el Parlament de Catalunya té previst de cara a la setmana que ve, en principi per al ple del 10 i 11 de març, d'aprovar una resolució encara més contundent que la que es va aprovar el 2008, i amb el recolzament esperem que de tots els grups catalans representats al Parlament, i es farà en un plenari. L'anterior resolució s'havia aprovat amb una comissió d'indústria, aquesta vegada es portarà al plenari. Per tant, si algú dubtava de quina era la capacitat o el nivell de rebuig del territori amb aquests 62 ajuntaments, doncs en un mes, pràcticament a un ritme d'un ajuntament més per dia, han sigut un total, o estem en un total de moment, 91 ajuntaments. Durant les properes setmanes n'hi haurà més, perquè molts han anunciat que tenen plenaris, estem parlant a vegades de municipis petits que no fan plens cada setmana, que durant les properes setmanes aniran entrant nous municipis en aquesta llista. A més, nosaltres constatem com a especialment representatiu d'aquest rebuig territorial al cementeri el fet que dos municipis de la AMAC de la zona d'Ascó hagin aprovat mocions de rebuig al cementiri de residus radioactius d'Ascó. Aquests municipis, i ho han fet des de l'aprovació del ple d'Ascó, és la Torre de l'Espanyol, que ho va aprovar el 29 de gener, la Torre de l'Espanyol el 29 de gener, i la Palma d'Ebre l'11 de febrer. També és significatiu que diferents municipis del sud de la demarcació de Lleida també s'han anat sumant en contra del cementeri, i així també ho va fer la Diputació de Lleida, també durant el mes de febrer. Nosaltres això ho atribuïm al fet de que, doncs, alguna informació, doncs no érem capaços com a coordinadora de traslladar-la, de transcendir-la més enllà dels límits, diguéssim, pròpiament de la demarcació i més concret de les Terres de l'Ebre, o bé de penetrar dins de la zona de territori AMAC, però un cop, no?, Ascó destapa la llebre, el que passa és que el territori, perdona l'expressió, doncs s'encabrona, veu clarament les orelles al lloc, o se diria vulgarment, i respon pensant d'una manera molt contundent amb aquest ritme d'una moció per dia, pràcticament, des del dia 26 de gener. Per tant, avui en dia tenim que hi ha 10 municipis de la MAC de Catalunya, del total de 17, que
que han aprovat mocions en contra. Això representa el 60% d'aquest territori, 60% dels municipis, i el 80% de la població d'aquest territori amac. És a dir, no hi ha consens a Catalunya, no hi ha consens a la demarcació de Tarragona, no hi ha consens a les Terres de l'Ebre i no hi ha consens dins del propi territori amac. 60% dels territoris amac, dels municipis amac de Catalunya, han aprovat mocions en contra del cementeri, als seus plenaris. A més, cap ajuntament, ni cap organisme, ni cap institució, pública o privada, ha aprovat cap mena de moció ni d'acord en les seues, ni d'acord en les seues institucions o organismes o assemblees, en el cas que toqui, sí, d'apoyo a la candidatura d'Escó, de suport. Tot el que hi ha hagut són declaracions a títol individual, des de dirigents sindicals fins a algun alcalde, que ho han fet a títol individual i que és respectable com a tota opinió, però en cap cas, insistim, cap institució pública, privada, organització, associació, ha fet cap apoyo, cap suport a l'Ajuntament d'Escó per presentar-se com a candidat al cementeri. Ni tan sols la pròpia MAC, és a dir, ni tan sols l'Associació de Municipis en Àrees en Centrals Nuclears ha aprovat en assemblea aquesta qüestió. Tot aquell paripé que van muntar el 27 de febrer de gener, un dia després del plenari d'Escó, no es va sotmetre en cap moment a votació les dues candidatures que van aparèixer dins de la MAC. I es va aprovar, com se diu vulgarment, a la búlgara, i per interpretació subjectiva del seu gerent va sortir a la roda de premsa i va proclamar l'aval de la MAC amb aquestes candidatures. Però internament, amb aquella assemblea, no es va sotmetre en cap moment a associació ni a consideració dels seus membres. Simplement se va esmentar que des de la MAC s'havien presentat dos municipis i automàticament van sortir a fer la roda de premsa. Això és molt important destacar-ho perquè van saber ser molt hàbils i mediàticament vendre que els ajuntaments amac, en el cas de Catalunya especialment, doncs estaven d'acord amb la candidatura d'Escó, traien a declarar amb alguns alcaldes, alguns dels quals tenien mocions aprovades en contra del seu municipi, i que a títol individual, insistim que això és respectable, van opinar que estaven d'acord, però no com a associació amac. És a dir, això no es va votar ni amb alçada, ni amb tancat, ni amb sobre tancat, ni de cap mena de tipus. I insistim molt, per interpretació subjectiva del seu gerent, va sortir i va proclamar l'aval de l'AMAC amb aquestes dues candidatures, en el cas que ens afecta, doncs, la d'Escó. I ja de cara a la manifestació del proper diumenge, dia 7 de març, a les 12 del migdia, a Móra d'Ebre, com sabreu, la coordinadora anticementari nuclear durant aquestes setmanes hem estat fent diferents assemblees pel territori, per tal d'anar informant a la societat d'aquests últims esdeveniments, de quins són aquests preparatius per a la manifestació. S'han fet assemblees a Gandesa, Falset, a Móra d'Ebre, Amposta, Tivissa, Sant Jaume, d'Enveja i Alcanar, així com també a l'àrea metropolitana de Barcelona. El proper dijous se'n farà una a Valls, a les 8 de la tarda, i el divendres se'n fa una altra a la Torre de l'Espanyol, a les 9 i mitja de la nit, al casal de la Torre de l'Espanyol, que és un d'aquests dos municipis que ha aprovat moció des del moment que Escó es va presentar com a candidat. De cara a aquesta manifestació, la coordinadora ha convidat formalment a assistir tant el mateix president de la Generalitat, el José Montilla, com el president del Parlament de Catalunya, l'Ernest Benach, com el síndic de Greuges, el Rafael Ribó, així com també a tots els diputats del Parlament de Catalunya, i a tots els diputats catalans al Congrés dels Diputats de Madrid. S'ha fet una carta personalitzada per al cas dels presidents i del síndic i una de genèrica per al resto de diputats, tant al Parlament com al Congrés. També s'ha invitat a tots els ajuntaments que han aprovat mocions en contra, com ja es va fer pel dia de la manifestació d'Escó i per les assemblees prèvies que s'havien fet. Per a la manifestació, és a dir, esperem que aquestes institucions doncs vinguin a recolzar el posicionament majoritari del territori, com per exemple ho va fer el president de Castella-La Manxa, José María Barreda, aquest dissabte passat, amb una manifestació a Guadalajara, i es posin al costat del territori, al costat del poble. Ens hi tenim reservada una pancarta també per als polítics, diguéssim, a nivell